Bueno, com sabeu, van fusellar a 6 persones el 15 d'abril del 1940 i les van soterrar en una fossa comuna. Aquesta fossa comuna la teníem delimitada, però el que no sabem a cert si estan o no estan les restes, perquè n'hi ha persones que diuen que sí que s'han llevat i que estan en una fossa, que també en una fossa, en un nicho, que també tenim localitzat. I aquestes 6 persones també diuen, la intenció en esta legislatura era poder obrir aquest nicho i veure el que tenim ahí, intentarem tindre permisos per poder obrir el nicho, al final no l'han consegut, esperàvem en esta legislatura, però com s'ha parat, doncs s'ha parat. A veure si més avant podem tornar al tema de poder obrir el nicho i a veure si aquestes 6 persones estan ahí. I bueno, ara comenta un poc la placa que teniu baix del saló de... Sí, també vam tindre una sol·licitud de l'associació de fer un homenatge d'alguna manera als afusellats de Godella. Afusellats de Godella és un poquet complicat perquè han hagut, jo entenc, per tots els puestos, d'uns i d'altres. No només són quan la República, sinó després també han hagut per els dos bandos van fer barbaritats. Entonces el que sí que vam aconseguir és ficar una placa, diu que vam aconseguir per a que democràticament se votara en el pleno i sí que va eixir per majoria que se ficara aquesta placa, però ficant només als afusellats i represaliats de l'Ajuntament, no del poble, sinó que n'hi ha ells fon alcaldes i regidors del poble de Godella. Durant la República? Durant la República. I això són els que estan en la placa. I això ho van aconseguir, diguem, no anem a fer una placa de tots els afusellats, sinó només dels ajuntaments, alcaldes i regidors. I decidireu posar-ho en un lloc... En un lloc emblemàtic com és el Saló de Plenaris. I ahí està. Quan ho vareu fer? Doncs farà 3 anys. Ho vam fer fa 3 anys. 2020? 2020? Sí, per ahí.